Bueno, Pol Ferrer ha tingut un campionat d'Espanya accidentat, malauradament les coses no han sortit massa bé, no? No sempre són bones, no. Venia també una mica apurat, vaig fer bé al sub-23 tot i així, però porto una pista coberta una mica còtica, no tot ha anat molt bé, lesions de turmell, tendinitis, he estat malalt també, però bueno, no són excuses perquè realment venia en molt bona forma i bé, els 3 nuls de la llargada ja m'han condicionat bastant a voler seguir la combinada i ja el pes ha sigut ja al final. 3 nuls també, o sigui que estava més que fora de la competició. Després he parlat amb l'Àlex, amb l'entrenador, hem sabut organitzar una mica el cap i bé, almenys acabar aquesta jornada amb un somriure, l'alçada ha anat força bé, bons salts, sabem que estem allà i res, pròxima fita està a l'Iberoamericà, a Portugal, que serà un altre repte al Don, una bona oportunitat per demostrar realment en quin estat de forma estem i del que som capaços. Doncs a Carrer i Lliure ens quedem amb 2 coses positives. Una, que és veritat que demostres que estàs en bon moment perquè has fregat la teva marca amb 60 i amb 60 tanques. I després jo crec que també com has encaixat aquest campionat, només els campions se van encaixar d'aquesta manera i per tant et felicitem i et donem molts ànims de les pròximes competicions. Moltes gràcies.